0 al 7. Passen els dies, miro enrere, però tiro endavant. Però ara mira'm, que res de tu em queda. No recordo el teu telèfon. Boig per tu em menjo les paraules. Sentiments de porpra, xocolata espessa. Caminant, caminant, hem arribat fins aquí. No m'entero de res. De la xocolata, sí. Tarda curta, paraules llargues. De què parlàvem? Cada matí faig un sospir. No recordo el teu telèfon, però aquells existents que em miraven sempre quedaran en el meu cor. Les parpelles s'entenquen amb la brisa maturia. I els teus ulls els recordaré sempre. Que bonic que és viure. La poesia és el cianur que deixo cada nit a la tauleta. Ho recordaré amb el so de les gralles al darrere. I sobre la pell. I fins aquí hem arribat.